teniu alguna pregunta, perquè hi ha la sessió després i llavors si teniu preguntes millor fem-ho ara i ens ho traiem. Vull dir que podem parlar de tot, de moltes coses, però potser és millor que pregunteu si teniu ganes o quina se us ha agradat més o menys, vull dir que parlem tots, vaja, no sigui un... com estem fent ara, no? Un speech. M'ha agradat molt el realisme de la pel·lícula. Que bé. Però això és mèrit d'aquest senyor que és molt bon director, però la veritat és que jo crec que és més bon director d'actors i que no n'hi ha gaires, eh? Perquè ni a teatre tampoc no n'hi ha gaires i el Carlos s'ho va currar molt de... Vam tenir sort que la Natalia i jo sí que teníem molta connexió de seguida. Ens vam conèixer i en res, en 5 minuts érem millors amics, però reiem molt i riurem molt, perquè hem rigut molt fent aquesta pel·lícula, encara que sigui aquest bajón de final, però hem rigut molt fent la pel·li i el Carlos es va encarregar de... Vam gravar un 20 dies i vam estar 2 setmanes abans i el Carlos, sobretot, a part de treballar el guió i les escenes, ell preguntava sempre què passa i improvisar també sobre l'escena, llavors ell aprofitava i apuntava més diàlegs, si ens acudia alguna broma o alguna frase i li agradava, doncs ho comprava. I el que va treballar molt va ser la part física, com molt el contacte, es va com obsessionar amb això i vam ballar, vam fer un striptease privat i moltes coses. No, hi havia molta cosa, la cosa que era més difícil d'aconseguir, que ho intentàvem fer almenys, era intentar fer sentir que aquesta parella havien estat junts 7 anys, no? És, clar, en una altra pel·lícula, si fas un thriller, pues, no què sé, és igual, perquè l'important és una altra cosa, no? Però en aquest cas és o t'ho creus o no funciona, no? I llavors moltes altres que havíem fet, per exemple, de les 2 setmanes que tenien d'assajos, una ens vam dedicar només a fer aquests exercicis de dansa i tot, i l'altra ens vam dedicar a crear la història d'ells dos, no? Per no tenir com una... Com jo, no, en plan, su abuela tenía 15 años, cuando, que és un tratat el que es fa, no? Sinó era com, bueno, quins són els moments claus, no? I començant des de, vale, doncs jo vaig fer com llistat de moments que pensava que podien ser molt importants. Quin moment decideixen tenir un fill? Què és el que, quin moment els hi porta al moment on tenen que decideixen tenir un fill? En quin moment decideixen anar-se'n a viure junts, no? Van a casa d'ell, van a casa d'ella. Totes aquestes decisions que estan d'alguna manera implícites i que porten, no, el bagatge, i al final és com els petits detalls de crear i d'aquest pozo, no, de saber d'on vens, no? I dius realisme, jo sempre a vegades penso, hòstia, realisme m'agrada molt, però a vegades és com, què és el real, no? És una pregunta que dius, que costa molt d'entendre, i també naturalisme tampoc t'agrada, però sí que hi havia una cosa de transmetre una experiència concreta, no? I... Vam fer l'assaig del primer petó que ens van fer, perquè a mi representava que ella s'havia liat abans amb un amic meu, oi? Bueno, el primer petó que vam fer, i vam fer l'assaig del primer petó que es fan ell i ella. Bueno, això no surt a la pel·lícula. Però llavors ens vam adonar que era exactament l'escena que havíem improvisat abans quan es troben a Los Angeles, quan ella arriba a Los Angeles, que es mengen la boca, no es mengen la boca, allò era com, bueno, allò va ser gairebé, no? Igual que la improvisació del primer petó. No, sí, va ser literalment exactament igual, perquè tampoc estava planejat el primer petó, però bueno, anem a provar el primer cop on ja està clar que tu li agrades amb ella, que ella li agrada amb tu, que els dos esteu lliure, que cap dels dos té parella, no? I que pot passar, llavors era com, ui, se n'anava a fer un petó, ui, s'allunyaven, ui, se n'anava a fer un petó. Al final ella, no sé si te'n recordes, tu vas marxar de la casa i va venir corrents i va obrir la porta i va fer un petó, no? Era, suposo, ells estan després fent aquesta escena esperant, aquest, no? Perquè tenen la memòria emocional d'haver aquest corregut allà, obert la porta i fer-te un petó que no passa aquí, no? El que dona de ser una pregunta, eh? Per por que ningú pregunti res més. Podem allargar-ho fins, bueno, fins. Alguna mà que vulgui aixecar? Gràcies, per això. Hi ha alguna... Com heu triat la banda sonora? Doncs va ser un procés... La primera cançó la tenia molt clara, que és la Magnetic Fields. I no sé ben bé, perquè de fet, o sigui, ara ni m'agrada la cançó, l'he escoltat tants cops que estic fart, però... I tampoc, o sigui, m'agrada molt els Magnetic Fields, però no sé per què hi ha alguna aquesta cançó, primer per la lletra, no?, de res passa quan estem ballant, no res passa, vull dir, no, res dolent pot passar mentre estiguem ballant, no? I que conjuntament va ser una de les primeres imatges que em va venir, no?, a l'hora de fer una escena, no?, són 2 persones ballant, no?, amb l'ordinador a la mà, no?
i sobre el començament, i per això el que deia abans, no, del ball, com una manera de relacionar-se amb ells dos, com una manera de parlar físicament, igual que el sexe, no? Són dues maneres de parlar. I aquest va ser, aquella va ser des del començament. Després, les altres dues, va ser que sabia que necessitàvem una cançó, que, perquè al fons estàs posant una cançó al Facebook, estàs dient, ei, aquí estic dient coses, no? Mai res és casual al Facebook. Sempre hi ha una raó perquè estàs posant alguna cosa. I, igual, a vegades no es llegeix, però ella posa un post-it d'ella, no? De, m'encanta aquesta ciutat, no sé per què la gent no li agrada, em quedaria sempre a viure, no? I llavors és que quin missatge estàs donant aquí, no? I llavors ell fa el mateix, i li posa aquesta cançó, evidentment la lletra. Però després, quan vam plantejar-nos, per exemple, quan el doblatge i el subtitulat en anglès, o en castellà, vam dir que la subtitulem o no la subtitulem. Curiosament, la lletra em va portar la cançó, però en el fons el que realment m'agradava era em recordava a ell, la cançó, que era aquesta cosa d'aquest soc jo, la veu del Roger Meas, que per cert ha vingut a la sessió d'abans, que ha sigut molt maco, doncs em recordava la seva veu, aquest punt que té una mica canalla, però tradicional, no? Tradicional de la sardana i modern, quan vaig fer el càsting del David, se'm va ocórrer que seria una bona cançó, i a part perquè era una sardana i era com, bueno, fer una pel·li castellà, però que està allà, tampoc sense ser cap alegato ni res, però... És una èpica, és una èpica, sí. Abans, el David ha fet aquesta èpica catalana, no? Que és tancar la porta, me'n vaig. I pensava que era com... Sí, la tercera cançó, em talla perquè si no m'enrotllo em puc estar a 3 hores. La tercera cançó, de fet, va donar moltes voltes. Jo al principi i a l'inici no volia posar música, perquè pensava, no, com... Tal. Després em donava compte, veient els primers muntatges de la peli, era, uf, quin bajón, aquí, que va assallar tothom. I per l'altra banda era com... jo crec que els crèdits sense música també són clitxer, igual que els crèdits amb música. En un moment era interessant, no? Perquè, ostres, deies que hi havia crèdits i avui en dia ja és un altre... Llavors, ja que és un clitxer, doncs utilitzem-ho bé. I era una cançó que d'alguna manera tenia que acompanyar, no?, l'espectador quan sortís i que t'ajudés a pair, no?, aquest final tan brusc. I després, de fet, el que sí que teníem clar és que volíem alguna cançó que sigués una música alegre amb una lletra trista, no? Aquesta combinació agridolça, que et passa, amb un cert punt nostàlgic. De fet, vam intentar aconseguir el Por qué te vas de Genet, no va funcionar. Després teníem una cançó que vam anar a un festival fins i tot, perquè ens la vam deixar els drets, però després no tenia els drets, que era... 20 anys, de Maria Teresa Vera. Total, sí. Per mi és la millor. Eren molts diners i no es podia. I al final el Sergi Moreno, un dels productors, buscant l'últim moment, va dir, ostres, taca. I clar, era perfecte per el que realment necessitàvem i a més curt. I també xulo que les tres cançons siguin una en català, no?, que seria el meu personatge, l'altra en castellà, que és per ella, i l'anglès, que és una relació, bueno, d'ella, perdó, l'anglès i castellà, que és com es relacionen. I el guai d'aquesta pel·li, el que m'agrada a mi és que les músiques no surten del lloc, saps? No és que sonin violins al lloc, sinó que està justificat, i això m'agrada, no? Perquè si no... Gràcies. De res. Més preguntes? Jo volia preguntar, per Plàcid, quan s'ha iniciat? Brutal, enhorabona. Que bé. No. Saber una mica com va anar això. Bueno, ell ho va preparar a saco, va estar un any preparant-ho, no? Sí, bueno, clar, com havíem rodat ja un curt allà a l'organització, ja ho sabies, ho tenies en ment, llavors quan reescrivies, ja ho escrivies pensant en com podia funcionar, no? No dius mira el sostre i veu la, no? Veu algo al sostre, perquè això ja saps que no ho pots fer. Llavors ja ho anaves escrivint, després pues feies una planta i començaves a pensar, deies, ostres, ho farem amb una Steadicam, que són aquestes coses, no?, que a vegades no és així, però les Steadicam sempre fan una cosa així, es diu Steady, però mai es queden Steady, no sé per què, i llavors al final hem de fer amb un traveling d'aquests, amb un rail, clar, va ser estructurar tot l'espai, perquè no, la taula ha de ser d'aquest tamany, necessitem aquella habitació al fons perquè si no l'escriptori no es veurà, o sigui, tot destruir l'espai i després... No. Necessitem. No, és aquí. I després van ser 3 dies d'assajos, bueno, un dia en una altra habitació, en un altre pis, 2 dies d'assajos en aquest pis, 2 dies d'assajos amb muntobles perquè no es cremessin, i després 3 dies a rodar. El que vull dir és que sí, va ser molta preparació, però després, per altra banda, no va ser ni de lluny només difícil de fer, perquè teníem el temps i la preparació i això. Vam fer-ho 17 vegades? Durant 3 dies. 17 vegades i
era molt guai, perquè no van haver-hi errors ni d'actors ni de tècnics. El que passa que ell s'ho mirava, clar, quan estava, per exemple, perfecta l'escena de l'esmorzar, de cop la cagàvem actuant, diguéssim, o ell no estava convençut, no sé, al final de l'escena. I era com molt difícil, i ell ho vivia com un final de la Champions, perquè era, no sé, el minut 12, merda, encara em queden 10 minuts més de plano, i això m'està agradant fins aquí, però ara si no la caguen aquí. I va ser molt guai, perquè era com fer teatre gravat, i això, la Natalia ha fet molt teatre, jo també he fet molt teatre, i és com, era la part més fàcil, perquè era almenys cine. I és veritat, i també et presenta els personatges, la seva rutina, no? Et presenta l'espai, que llavors jo em quedo allà sol, tancat, quan ella se'n va. Era... Ui, està molt bé, Carlos. No, la toma 17... Vam tornar una mica bojos, la toma 17, era com a minut 15, 16, i estava allà, perquè no era la final de la Champions, ja com... Ja saps, ja han guanyat, ja s'aixeca ell, va posar la música... No, van dir, tallem, i va saltar tot l'equip a abraçar-se, però com si haguéssim acabat la pel·lícula. No? El productor deia, que no ha acabat! Que hem de començar, però si tu vas tirar-te al llit, el vas trencar... L'obsessió que tens sempre quan fas silenci és que estiguin plens, no? El bo és que jo no he fet cine. Bueno, vaig fer 3 dies amb la família, però feia 4 frases amb la família, o sigui que... Surto allà com... Però... Jo... Digues? Ai, perdona'm. Que bueno, res, que fem molt poc cine. Però el bo que... El que haig de donar les gràcies al Carlos, sobretot, és que no sembla cine per mi. Perquè ho vam gravar bastant cronològic, que a mi sembla molt estrany això de acabar-te de conèixer amb una noia i, no sé, es mor, o fer l'amor, hola, bona tarda, hola, bona tarda, i et menges la boca, és com... Ell ho va fer com molt bé tot, i era molt poc cine. Jo no, mai vaig tenir la sensació de... Al cine hi ha molt l'obsessió de les marques del terra, no?, perquè el foc ho et doni bé, tal. La directora de foto va fer una feina que tu podies moure per on volguessis, que sempre estaves ben il·luminat, o d'una manera realista, o com es digui. Jo no vaig tenir la sensació d'estar fent cine. I això em va calmar molt, perquè ja amb la Natalia ens en teníem tant, jo sempre pensava, si no li agrada ja no ho muntarà, i això calma. Sí que és veritat que estan plens, i tothom, però tu no vas demanar mai silencis molt forts, no? Simplement sortia, no? Sí, bueno, a vegades també es fa el muntatge, moltes d'aquestes coses, no? S'identifica amb el muntatge en quins moments, no? Estan passant coses, llavors tal... I també, jo crec que és una cosa molt difícil de fer per un actor, que és rebre indicacions mentre estàs actuant. I ells són molt bons per fer això, perquè clar, al mínim tu estàs actuant i tu com a director pots parlar-li i dir-li coses i després en postproducció aquest sol treus. Llavors, molts cops pues, veia que calia un silenci i deia, bueno, espera un moment. Llavors ell sense sortir el personatge i llavors estaven com tirant línies dins del cap, sempre passant coses a algú pel seu cap. No, els bons actors són els que sempre algú està passant, sempre algú està passant, i això els hi passava molt bé. Però, per exemple, els dos grans silencis que hi ha, el primer del primer plano, era el moment també de dir-li, ostres, ara això, ara continua fent això, mira l'un, mira l'altre, no? I llavors anava creant una tensió fins que deia, vinga, ara dius la frase, no? I llavors s'estaven mirant, perquè és un diàleg sense diàlegs, d'alguna manera, no? En cada mirada estan dient alguna cosa, i a vegades li deies, pensa això, no pensa això, però... Era com dir aquestes coses i això funcionava. I després hi ha aquell silenci al final, que és quan el gos sona, que és boníssim. Pues és quan la gossa està... És una toma falsa. No és una toma falsa, perquè el tio és una toma falsa, però el tio és molt bo. Què va passar? En aquell moment va començar a sonar el gos. I era com... I dic, bueno, espereu-vos a que pari, a s'aturi, no?, per continuar. I però clar, el puto gos no callava. No callava, i continuava, I llavors, amb la tensió acumulada, clar, era un moment en què es calla, i llavors li diu la... No? Dic, què es venia a fer? Comencem a riure, perquè era, reien de la situació, no? I van saber incorporar aquell absurd del gos que no calla mai a l'absurd de l'escena. I després, clar, i tota l'escena agafa aquesta cosa de... Bueno, hacer surf, perquè és absurd, però... I... Sí. Vale, ja ens criden. Sí, l'última? No? Sí. Vinga, l'última, no? Si no marxem. No. Doncs res, que si us ha agradat, que recomaneu la pel·lícula Sense criteri i ja està. Gràcies.